El president de la Generalitat, José Montilla, va reivindicar la importància de l'educació i de disposar d'equipaments culturals perquè la societat progressi i perquè l'accés al coneixement sigui més democràtic. Afirmar que una societat s'educa, que es cultiva, és senyal de que una societat progressa, com molt bé ens deia també el president de l'Associació de Veïns, i a entendre que l'educació i la cultura són elements fonamentals per al progrés de les persones i dels pobles, perquè l'educació i la cultura ens fan créixer com a individus i col·lectivament i juguen un paper bàsic en la cohesió social. I una biblioteca és, avui més que mai, un espai per a la cultura i la socialització del saber, on l'accés al coneixement és més democràtic. Aquestes van ser les seves paraules en la inauguració de la nova biblioteca Mestre Martí i Tauler de Rubí, la segona més gran de Catalunya. Montilla va remarcar la necessitat d'un compromís compartit amb les diverses administracions per a que projectes com el d'aquesta biblioteca de Rubí esdevinguin una realitat. L'alcaldessa del municipi també va manifestar la importància de comptar amb aquest nou equipament cultural. Una biblioteca que és la segona més gran de Catalunya. Un equipament, a més, que és més que una biblioteca, que és un centre cultural, que serà un centre cultural, un centre de dinamització de la nostra activitat cultural, però que a més ajudarà a fomentar i a democratitzar la cultura. El president va inaugurar aquest equipament en un acte que també va comptar amb la presència del conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, Joan Manuel Tresserras, del president de la Diputació de Barcelona, Antoni Foguer, així com uns 200 veïns de la ciutat. Precisament, els rubinencs i rubinenques estaven molt satisfets d'aquest nou espai cultural. Que feia falta una de ben gran, perquè l'altra ja es quedava una mica petita, i el servei que hi ha de la biblioteca és bastant necessari aquí a Rubí. Té molts serveis. A la sala chill-out suposo que aquesta també serà molt bé, no?, per poder estar tranquil·lament llegint. La sala d'estudi també, no?, per al jovent i els nens que vulguin fer treballs i això, que considero que és molt espaiosa i en fi, que la gent que tindrà una bona resposta de cara a tots els ciutadans de Rubí. La biblioteca, que s'ubica en l'edifici de l'antiga fàbrica Josa de Rubí, compta amb un espai de 8.000 metres quadrats i una inversió d'11 milions d'euros. El president va poder gaudir d'aquestes noves instal·lacions passejant per cada racó de l'equipament. L'edifici compta amb 4 plantes, més un soterrani, i ofereix nombrosos serveis pels més de 1.000 usuaris que es preveu que visitin la biblioteca a diari. Destaquen els 400 punts de lectura, un punt informàtic per invidents o bé un fons documental amb capacitat per 150.000 exemplars. Que la biblioteca, a més de ser molt gran, és una biblioteca que augmenta de manera fonamental el fons documental, o sigui, el contingut. Augmenta els serveis que podreu rebre dins de la biblioteca. Augmenta la qualitat d'aquests serveis. La biblioteca compta a més amb una sala polivalent de conferències, concerts i espectacles de petit format i una sala d'exposicions temporals. Aquest nou espai pretén adaptar-se als més grans i als més petits perquè, en definitiva, l'accés a la cultura és per tothom. Porque habrá tanto para los más pequeñitos hasta los padres, abuelos y hasta los bisabuelos, que por qué no, también pueden venir aquí a pasar un rato, aunque sea leer el diario. El nou centre cultural ubicarà també la futura seu de l'Arxiu Municipal, el magatzem del Museu Municipal i els futurs estudis de Ràdio Rubí.